Del porc se n'aprofita tot, i avui ho aprofitarem tot del corball, que li deu el nom en aquesta corba que té aquí dalt. Avui ho aprofitarem tot, tot i tot, fent aquest corball a la sal. Ja tenim aquest fumet fet. L'hem cuit 25 minuts i li hem donat 25 minuts de repòs. Mireu, l'hem fet amb pastanaga, ceba, porro, llorer, hi ha all i hi ha el corball. Recordeu que el corball és com el porc, eh? L'hem aprofitat tot. Per aquesta recepta podríem haver triat altres peixos. Per exemple, aquí tenim un llobarro. El llobarro ja veureu que té aquesta forma més estreta, el que ens indica que és un animal molt ràpid. A més té aquesta boca gran, això ens diu que és un gran depredador i que va molt i molt de pressa. Si no, aquí tenim l'aurada. La podem distingir fàcilment, ella és més ovalada, té les taques daurades, té aquestes dents així una mica com de bessoneta per menjar crustacis i demés, i aquí tenim el corball. Com identificar el corball? És més ovalat que un llobarro, però no tant com una aurada. Si us hi fixeu, té la boca petita, aquesta barba, i aquí, els narius. Després veureu aquesta mena de taquetes que té a la pell, que és com si fos un lleopard, una cosa curiosa. I per què el triem? El triem, primer de tot, pels dinerets, és més econòmic que els altres. Té una forma, un tipus de carn i un sabor que ens és ideal per aquest tipus de recepta. I bueno, ens quedarem aquest que quasi que ens hi hem enamorat. Les patates les tallem primes, així se'ns cauran abans. I les bullirem en el propi fumet, així afegim més sabor a la patata. I farem un puré de patata diferent. I posarem les patates dins. I aquesta patata, també cap dins. Ho aprofitem tot avui, eh? Traiem el bol i el xino. Anem a comprovar si la patata es cuita. Sí, veieu com es desfà? Fantàstic. I ho colarem. Encara que ens hi quedi una mica de suc, ja estarà bé, eh? I agafarem mantega. L'he deixat a fora perquè ens quedés aquella textura de pomada, eh? Per tenir una mantega pomada, com veieu. I corregim de sal i pebre al final. I aixafem. Això que fem nosaltres és una cosa que se'n diu a França parmentier, gràcies a un metge que ho va fer en època de postguerra, perquè era un aliment molt econòmic i calòric, alimentava. Tastem. Anem a veure la sal com peta. Posem el foc al màxim, ben calent. El quilo de sal. I remenem així, que ens quedi tot ben repartit i ho deixarem petar. Aquí tenim els filets, eh? D'aquests filets, ara us explicaré què és el que en traiem, el que ens interessa i el que no. Fixeu-vos. El llom, aquesta, és la part més gruixuda. I tot això d'aquí seria la ventresca. Aquí tenim un os. Això no ens interessa. Ho tallarem. Si llisquem el dit, notem les espines. Just on notem les espines, discriminem. Aquí podeu veure una altra tira d'espines. Tot això d'aquí ho hem de treure fora.
aquesta d'aquí pel tastet. Després us ho ensenyo. Up, up, up. Sentiu? Això ja peta. Tenim la banda de la pell i l'altra, amb la pell cap a baix, perquè d'aquesta manera ens guardarà tots els greixos, eh? El posem sobre. No cobrim, eh? Aquesta no és una manera tradicional de fer una cocció d'un peix a la sal. Agafem un all, el xafem i un got del fumet aquell que hem reservat. Ràpidament tapem i el deixem aquí 3 minuts, que no ens passéssim de cocció. Mentrestant, recollim la casa. Corre, corre, corre! Què se'ns passa? Posem aquí sobre la taula. Vinga, doncs, ja ho tenim. I fixeu-vos, com saber si és ben cuit? Mireu com surt aquesta pell. M'estic cremant. Fixeu-vos com surt de fàcil aquesta pell, eh? Això vol dir que és cuit i ben cuit. Escampem tot el puré, siguem generosos, eh? Ja he dit que era molt de patata. Anem col·locant el peix. No puc, se'm trencarà. L'agafo amb el ganivet. Això no ho feu, vosaltres. Posem a sobre. Anem a tastar. Està ben bé al punt de cocció. Que bo. Tallem el julivert. Sabeu que les herbes a mi m'agraden molt perquè ens hi donen un aroma molt fresc, eh? Una mica de pebre. L'oli. I ja ho tenim. Què? Fàcil, eh? Us animeu a fer el corball a la sal? Doncs aquesta i moltes receptes més les trobareu al web del Cuines. I no oblideu de seguir-nos al Facebook, Instagram i Twitter del programa. Deliciós.